Hola, família! La setmana passada vam estar parlant de les onomatopeies. Doncs aquesta setmana us proposo parlar de les pràxies. Què són les pràxies bucofonatòries? Doncs són uns exercicis que es realitzen amb tots els òrgans relacionats amb la parla, en aquest cas amb els llavis, la llengua i la mandíbula. Totes aquestes pràxies van molt bé, sobretot en l'etapa d'educació infantil, perquè l'objectiu és enfortir i tonificar tota aquesta musculatura. De pràxies n'hi ha de molt tipus. Hi ha les pràxies labials, les linguals i les mandibulars. Jo us explicaré ara més les linguals, que són les de llengua, que són les que utilitzem més en el parvulari. Llavors, de pràxies ja veureu que hi ha molts recursos. Jo sempre dic que hem de ser constants. Hem de fer-ho cada dia una miqueta, uns 10 minuts, 10 minuts al dia, i cada exercici estaria bé repetir-lo unes 5 vegades. I, si pot ser, fer els exercicis davant d'un mirall, perquè el nen vagi prenent consciència i tingui també el vostre model correcte i es vagi mirant. Doncs mireu, us deixo aquí uns exemples, d'acord? Diu, trallem la llengua amunt i toquem el llavi de dalt. Jo ho he fet 3 cops, però vosaltres l'ideal seria entre uns 5 i 6 vegades cada exercici. Traiem la llengua avall i toquem el llavi de baix. Fem llengotes ràpidament. Aquest el podem fer amb els llavis tancats i, si no, també amb la boca oberta. Fem anar la llengua de dreta a esquerra. Podem fer-ho primer a poc, i després una miqueta més ràpid. Fem vibrar la llengua entre els llavis. Ens llepem els llavis. Ens toquem el nas amb la punta de la llengua. Intentem pujar molt, a mi no em surt, eh? Ai! O ens toquem la barbeta amb la punta de la llengua. Han de ser uns moviments una mica exagerats, no? Obrir, tancar, treure la llengua molt. Vull dir, hem de fer-ho una miqueta exagerant. Amaguem la llengua entre les dents de baix i el llavi. Amaguem la llengua entre les dents de dalt i el llavi. Fem el caramel. Fem el caneló. I per últim, fem el macarró, que és doblegar la llengua. Doncs aquests han sigut uns quants exemples de pràxies de llengua. Us deixo uns enllaços per si voleu practicar aquests exercicis amb els vostres fills. Ja veureu que de material n'hi ha molt, eh? I tot està molt bé. Vinga, bona setmana!